L'Associació Catalana de Llevadores ha realitzat un vídeo demostratiu de com s'administra o es punxa l'heparina. T'han prescrit el tractament d'heparina. És una injecció que s'ha d'administrar a casa. Què és? L'heparina és un medicament anticoagulant. Els fàrmacs anticoagulants s'utilitzen per evitar la formació de coàguls a la sang i per a impedir el creixement dels que ja s'han format en els vasos sanguinis. Les persones embarassades, com a conseqüència dels canvis associats a la gestació, presenten un major risc trombòtic que la població general. El tractament amb heparina pot estar indicat quan la persona gestant presenta algun factor de risc individual o antecedent mèdic relacionat amb un augment del risc de trombosi. A més, durant la pandèmia per la Covid-19 s'ha observat una incidència major d'esdeveniments trombòtics, per la qual cosa es recomana el tractament preventiu amb heparina a totes les persones embarassades i puèrperes amb diagnòstic de Covid-19 confirmat. Preparació abans de punxar. Renteu-vos les mans. Prepareu una gassa o cotó fluix i un desinfectant per a la pell com l'alcohol o la clorhexidina. No utilitzar povidona iodada. Prepareu una ampolla de plàstic on deixarem el material de rebuig de la xeringa. Netegeu la zona on es punxarà l'heparina. Deixeu-la secar abans de la injecció. Mantingueu la xeringa vertical i doneu uns copets perquè l'aire de la xeringa es desplaci a la zona superior del preparat. No cal que extregueu l'aire de la xeringa. Tregueu el caputxó de l'agulla. Seleccioneu una zona a 5 dits del melic a l'abdomen. També es pot punxar la part superior de la cama i a la part superior externa dels braços. A continuació desinfecteu la zona i formeu un pessic ampli de pell entre el dit polze i dit gros. Agafeu la xeringa amb l'agulla cap per avall, traieu el caputxó i l'introduireu verticalment amb tota la seva longitud dins del plec formant un angle de 90 graus amb la pell. Mantingueu el plec cutani subjecte durant tota la injecció i injecteu el líquid lentament. Un cop finalitzada, retireu la xeringa del lloc de punció i llanceu la xeringa amb l'agulla a un contenidor suficientment rígid i estanc. A continuació, pressioneu suaument el punt d'injecció per si sagna. Què fem amb la xeringa i l'agulla? En cas que se us hagi receptat un preparat dotat de sistema de seguretat antipunxades, un cop s'administra l'heparina, acabeu de prémer l'èmbol i l'agulla quedarà coberta o tapada automàticament amb un dispositiu de plàstic. Un cop tingueu ple el vostre contenidor, porteu-lo a un centre sanitari o a la deixalleria. Dipositeu-lo a un contenidor específic homologat per a la recollida de residus sanitaris.